Soc professor d'esquí, molt aficionat també a fer triatlons i receptor d'un alt en pèl de menisc. I com a punt final, comentar-vos també que soc metge d'atenció primària a l'àrea bàsica de salut de Banyoles. Jo havia tingut una artritis sèptica de petit, amb 15 anys, que em va condicionar molt una part de la meva adolescència. Un dia, esquiant, un petit gest em va fer que s'empatés el lligament creuat anterior. Que quan es pateix de temes d'artropaties d'aquest tipus, tenint la possibilitat de que et disminueixi el dolor i que t'ofereixin qualitat de vida, això és tot i que ja t'he dit, no és una qüestió de vida o mort, però la salut mental en depèn molt de poder fer segons quines activitats. Afegir vida als anys, no anys a la vida, no? I el que nosaltres puguem donar vida en aquestes articulacions a través de la donació és molt important. Vull agrair-vos a tots els que sou donants aquest fet tan altruista i que m'ha permès a mi en concret continuar desenvolupant bàsicament les meves activitats del dia a dia amb pràctica normalitat. Gràcies a tots.